L'Ontinyent Club de Futbol no ha pogut passar de l'empat a 0 contra el Rayo Ibense, equip que, tot i quedar-se amb un home menys al minut 20, va saber defensar i crear-li ocasions de perill a l'equip de casa. L'empat no ha servit per acostar-se al lideratge, ja que l'Atlético Sauntino ha guanyat contra el Paterna Club de Futbol. No obstant, és positiu, ja que el Castelló i l'Elche Il·licità han empatat i perdut respectivament els seus partits i no li han retallat punts a l'equip de la Vall d'Albaida. Hoy, de estos días que no sale nada, todo lo que has trabajado durante la semana, bueno, pues has fumado a base de tiempo y, bueno, un rival defensivamente muy correcto y muy difícil, ¿no? Es cierto que no hemos interpretado bien cuál era la idea que teníamos que hacer, hemos movido mil piezas, pero bueno, al final no ha sido posible y bueno, lo mejor el resultado y más sabiendo la jornada cómo ha ido, o sea que... Mirándolo positivamente, creo que perfecto. Como ha sido la jornada, un puntito más. Al final, seguimos en la segunda vuelta invictos, seguimos hoy en portería cero. Pues bueno, al final hay que mirar lo positivo. Sí que es verdad que tenemos que ajustar muchas cosas, lógicamente. Pero bueno, estas tardes suelen pasar. Estamos acostumbrados en el fútbol de haber cosas de estas. Y bueno, nada más. Simplemente mañana reforzar a los míos. Esto puede pasar. Pasa, no solo nos pasa a nosotros, le pasa a todo el mundo y ya está. Al final hay que dar valor a lo que está haciendo este equipo, que desde que empezó la Liga está de los cuatro primeros. Que a pesar de las dificultades que han tenido a partir del minut 20, quedamos en un home menys, pues creo que este equipo se multiplica per ese jugador que nos ha faltado en el camp, y creo que si posem todo lo que se ha plasmado desde el terreno de choc, si ha habido algún equipo merecedor de la victoria, ha sido el Rayo Ibense, ¿no? Sí que es de ver que al final, pues, esas situaciones de ataque, si no les convertís en gol, pues... és molt complicat, perquè bueno, d'enfront tinguem un equip molt fort i sabem que en un moment donat pues, tot el treball pràcticament del partit mos en podia vindre a terra, no? Però jo les valoracions crec que hem competit a un nivell molt alt, sobretot en les condicions que veníem, pràcticament sense centrals, en l'expulsió de Javi Navarro, en un lateral esquerre que no és la seva posició, en la banqueta tots jugadors del B, el B recordem està en segon regional, no? Al final s'han multiplicat per tot i al final 11 contra 11 i crec que han sigut mereixedors de la victòria. Des dels primers minuts els dos equips es mostraren molt combatius. Al minut 4 el Rayo Ibense tingué la seva primera oportunitat amb un xut des de la frontal de l'àrea que eixí pel costat de la porteria local després d'un córner. Dos minuts després l'Ontinyent gaudí d'una falta al frontal de l'àrea que no va saber aprofitar. Al minut 7, l'equip visitant enviava la pilota per dalt de la porteria, desaprofitant també una falta a prop de la frontal de l'àrea. Al minut 16, l'equip local gaudia de la seva primera bona oportunitat amb una jugada assetjada de falta que per poc no acaba en gol. Poc després, els jugadors Marc i Navarro rebien targeta groga per forcejar des de l'àrea, fet molt rellevant, ja que 3 minuts després, en la mateixa jugada, que no s'havia encara llançat el córner, el capità de l'equip visitant Navarro tornava a veure la groga sent expulsat davant la incredulitat dels seus companys de vestuari. Amb les protestes, el dorsal 3 veia la groga i el tècnic visitant també era expulsat. En un córner ofensiu a favor nostre, que ahir n'hi ha bloquejos i n'hi ha de totes les classes, que el perjudicat sigui el jugador nostre, si al final té que fer alguna cosa, jo crec que són targetes per als dos jugadors, perquè tant un l'agarra, l'altre s'agarra, i aquestes accions les veig en totes les setmanes, els bloquejos dins de l'àrea, sobretot quan un equip marca en mixto, que un se'n sona i altres a l'home, i això pues, nosaltres intentem aprofitar pues, les incorporacions d'homes altes en bloquejos, però... M'he quedat un pas sorprès com en el minut 20 per intentar pues, fer dos bloquejos, te deixa un equip amb 10, el treball de la setmana pràcticament tens que recomposar-lo sobre la marxa i no res que comentar els arbitratges perquè sé que és complicat, però bueno, al final unes vegades ens perjudicarà i unes vegades ens beneficiarà. Sempre és millor, no? Jugar contra 10 que contra 11, per molt que diguin, però sí, és cert que els futbolistes avui no han estat al nivell que tenien que estar, no hem vist ninguna versió de los buenos de nadie, y entonces estas tardes suelen pasar, ¿no? Nos pasó el día del muro, nos pasó el día de hoy, pero bueno, la contraprestación del día del muro, por lo menos hoy sumamos un punto, apenas hemos chutado, apenas hemos inquietado, y bueno, ha sido un partido muy, muy espeso por parte nuestra, y ya te digo, lo mejor el punto y a seguir. El partit es calmava un poc, però al minut 30, amb un llançament de falta que rematava Cristian, el porter Vicent Dols treia una mà salvadora que enviava el baló al travesser. La resta de la primera part no comptava amb ocasions destacades. El Rayo es va saber tancar i l'Ontinyent no va poder crear ocasions de perill. A la segona part, l'Ontinyent ha eixit amb força creant més ocasions de perill que el rival. Una falta al minut 49 era el primer toc d'atenció dels locals en aquesta segona meitat del joc.
Al 56, un tir acabava desviat per dalt de la porteria després d'un córner. Els locals gaudien dels millors minuts, però sense recompensa, i els visitants ho intentaren aprofitar al minut 58 després d'una llarga passada del porter. Pina quasi marcà. Jordi César va tindre que treure el baló de baix dels pals, mantenint el 0-0 per alegria dels locals. Poc després d'una falta on Rafeta veia la groga, el porter aturava el tir sense problemes. El Rayo Ibense jugava a la contra i al minut 70 quasi marquen aquesta jugada que el defensa Paco Saez salva in extremis enviant-la fora. Els rivals gaudien dels seus millors minuts, creant, tot i jugar amb un home menys, les millors ocasions de gol. Al 82, Nando Ramon tingué la millor ocasió local, que Marco s'aturava en les cames. Al 86, Rafeta veia la segona targeta groga, al protestar un dubtós fora de xoc, quedant-se l'Ontinyent també amb 10 jugadors. L'equip visitant quasi aprofita el minut següent, quan Pina quasi marca després d'una gran jugada de toc. Els 6 minuts d'afegit tampoc servien per a molt, i l'àrbitre donava per finalitzat l'encontre amb empat a 0. Ellos a nivel defensivo solo hay que mirar los goles en contra que tienen. Sabíamos que era complicado, que ellos acumulaban mucha gente, que presionaban a tope. Y bueno, al final en la segunda parte hemos intentado pues bueno, hacer algunas modificaciones y variaciones a nivel táctico, sobre todo con la entrada de Álvaro para que ganara espaldas y demás. Pero bueno, no, hoy era un día que el futbolista estaba espeso, que tenía, le quemaba el balón y cuando estas cosas pasan al final... Pues bueno, te conformas con el punto y cuando acaba la jornada, pues encima es más que positivo. Estic molt orgullós del meu equip, perquè és el mateix equip de l'any passat en la preferent, en una incorporació només, el 90% dels jugadors del poble, que ho tenen dins i nosaltres sabíem que per a mantenir aquesta categoria tenen que estar així al 100%. No? Quan nosaltres baixem el nivell contra qualsevol equip no tinguem res a fer, perquè a lo millor en qualitat siguem inferiors, però en treball sí que siguem igual, al contrari. L'empat contenta tant els locals, que mantenen la segona plaça a la taula, com els visitants, que tot i jugar amb un jugador menys, han creat les millors ocasions i aquest punt, que ha sigut molt suat, els ajuda a seguir a meitat de la taula. El pròxim partit serà la setmana vinent a Sant Vicent del Raspeig, contra el Jove Espanyol.